En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant, que la gràcia de nostre Senyor Jesucrist, l'amor de Déu Pare i el do de l'Esperit Sant siguin amb tots vosaltres. Molt estimats, ens reunim en el diumenge, el dia del Senyor. Jesús ve fins a nosaltres. Disposem-nos a participar en els sants misteris, reconeixent-nos pecadors, necessitats del perdó i de la gràcia de Déu. Vós, que coneixeu la nostra feblesa, Senyor, tingueu pietat. Vós, que us deixeu entendrir pels qui s'humilien, Crist, tingueu pietat. Vós, que no voleu la mort del pecador, Senyor, tingueu pietat. Que Déu omnipotent s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Glòria a Déu, a dalt del cel, i a la terra pau als homes que estima el Senyor. Us lluem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem. Us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor Fill Unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, vós que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vós que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vós que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vós sou l'únic Sant, vós l'únic Senyor, vós l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem. Senyor, feu que reverenciem i estimem sempre el vostre nom, ja que no deixeu mai de la vostra mà aquells en qui ha arrelat sòlidament el vostre amor. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Lectura del llibre dels profetes. Digué Jeremies, sento com parla la gent, em veig amenaçat de tots costats. Diuen, vosaltres que teniu amb ell un pacte d'amistat, denuncieu-nos-el perquè el puguem denunciar, seguiu-lo de prop, potser es deixarà enganyar. Llavors podrem apoderar-nos-en i venjar-nos d'ell. Però el Senyor em fa costat com un guerrer invencible, per això els qui em persegueixen cauran, no podran apoderar-se de mi. Quedaran tan confosos del seu fracàs que ningú no oblidarà mai més la seva vergonya. Senyor de l'univers, que coneixeu a fons els justos, que penetreu tot l'interior dels homes, feu-me veure com feu justícia, ja que és a vos que jo he confiat la meva causa. Canteu al Senyor, lloeu al Senyor, ell salva la vida del pobre, de les mans dels qui volen fer-li mal. Paraula de Déu.
Salm responsorial. Escolteu-me, Senyor, vos que estimeu tant. Escolteu-me, Senyor, vos que estimeu tant. Per vos, Déu meu, he d'aguantar els escarnis i abaixo els ulls avergonyit. Els meus germans em consideren foraster, em desconeixen els meus familiars. El cel del vostre temple em consumia i he hagut de rebre els insults dels qui us ultratgen. Escolteu-me, Senyor, vos que estimeu tant. A vos us prego, Senyor, en aquesta hora propícia. Escolteu-me, Déu meu, vos que estimeu tant, vos que sou fidel a salvar els amics. El vostre amor, Senyor, ves a bondat. Mireu-me, responeu, vos que estimeu tant. Escolteu-me, Senyor, vos que estimeu tant. Se n'alegraran els humils quan ho vegin. Els qui busquen Déu sincerament diran: tingueu llarga vida. El Senyor escolta sempre els desvalguts. No té abandonats els seus captius, que lloin el cel i la terra, els mars i tot el que s'hi mou. Escolteu-me, Senyor, vos que estimeu tant. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Roma. Germans, per obra d'un sol home entrà el pecat al món, i amb el pecat hi entrà també la mort, que s'extengué a tots els homes, donat que tots van pecar. Abans que la llei fos donada, el pecat ja existia en el món, encara que mentre no hi ha llei, no consta quina és la pena dels pecats. Així i tot, la mort ja imperava durant tot el temps que va d'Adam fins a Moisès, fins sobre aquells homes que no havien transgredit cap precepte com ho havia fet Adam. I Adam prefigurava l'home que havia de venir més tard. Però el do no té comparació amb la caiguda, perquè si tants han mort per haver fallat aquell tot sol, molt més ha abundat la gràcia de Déu i el do generós que s'ha estès a tants per la gràcia d'un sol home, Jesucrist. És paraula de Déu. Aleluia, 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 aleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. En aquell temps, Jesús digué als seus apòstols: «No tingueu por dels homes. No hi ha cap secret que tard o d'hora no sigui revelat. No hi ha res amagat que tard o d'hora no sigui conegut. Allò que us dic a la fosca, digueu-ho a plena llum. Allò que us dic a cau d'orella, proclameu-ho des dels terrats. I no tingueu por dels qui maten només el cos, però no poden matar l'ànima. Tingueu por més aviat del qui pot perdre a l'infern tant l'ànima com el cos. No venen dos pardals per pocs diners? Doncs ni un d'ells no cau a terra si no ho permet el vostre pare. Però a vosaltres Déu us té comptats cada un dels cabells. No tingueu por. Valeu més que tots els ocells plegats. A tothom que em reconegui davant dels homes, també jo el reconeixeré davant el meu Pare del Cel. Però a tothom que em negui davant dels homes, també jo el negaré davant el Pare del Cel. Paraula del Senyor, lloança a vos, o Crist. Siguem un moment. Mossèn Manresa, que ens presideix en Crist, m'ha demanat que us digui algunes paraules, i jo crec que sempre m'agrada que em demanen que prediqui això per començar, perquè el més important que fem és participar en la Sagrada Litúrgia, en la qual precisament nosaltres no fem res, sinó que el que fem és incorporar-nos a Jesucrist, que és el que porta tota l'acció de la litúrgia, glorificant el seu Pare d'una forma perfecta.
Per tant, participar de la Sagrada Litúrgia cadascú des de la seva vocació és el més important que fem, i el diaca a vegades se li permet predicar, però el propi del diaca és servir. Bé, a vegades va bé fer una mica de zoom quan llegim l'Evangeli, la Sagrada Escriptura, per no només mirar aquest l'episodi en concret que se'ns ha proclamat, sinó mirar-ho en relació amb el conjunt de l'Evangeli. En aquest cas, l'Evangeli de Mateu, ens trobem en el discurs apostòlic, en què això que ha dit Jesús, no tingueu por dels que maten el cos, li està dient als apòstols, al seu col·legi apostòlic, als 12 apòstols, que són el seu nou poble, el nou poble de Déu. Li està dient això perquè els està enviant a predicar. I és curiós perquè aquest evangeli doncs, fa això després d'una estructura molt, molt bonica, molt curiosa, que comença amb Sant Josep. Sant Josep, que de qui sabem tan poques coses, doncs, protagonitza l'inici de l'Evangeli de Sant Mateu. Sant Josep, que és l'home just, Sant Josep, que va estar tants anys amb Jesús i enriquint-se mútuament, tot i que Jesús com a Déu no es pot enriquir, no? Però humanament sí. Segur que quan predicava se'n recordava molt de Sant Josep. I Mateu el posa a l'inici, i res més després de parlar de Sant Josep i del naixement de Jesús com a fill de Josep, l'Evangeli de Mateu fa una cosa molt sorprenent, que és que Jesús ho demana tot des del principi. És a dir, no hi ha una pedagogia lenta que va portant a demanar la santedat, sinó que el Senyor, a Mateu 5, comença ja demanant-ho tot. Benaurats els pobres, benaurats els mansos, benaurats els... etc. I demana doncs, que no només no matem o siguem violents, sinó que tot aquell que sent la violència dintre el seu cor doncs ja és un assassí, etc. Demana una puresa total d'intenció, ens demana la santedat, la benaurança, i per mi doncs, queda clar que des del principi ens està dient això és el que demano, el que vull de vosaltres, el que puc fer amb vosaltres, però heu d'anar veient que no ho podeu fer. En el segon bloc, una mica seguint amb la mateixa línia, el segon bloc, Jesús fa 10 signes que mostren també que l'home, de la mateixa manera que no pot aconseguir la santedat, doncs tampoc pot fer el que Jesús fa en aquest segon bloc, que és doncs, curar un leprós, curar el servent del funcionari, calmar les tempestes, curar la morroïsa, així fins a 10 grans miracles, el més gran dels quals és perdonar el pecat. Els homes no podem ressuscitar els morts, no podem fer moltes coses de les que fa Jesús, i la més important d'aquestes és no podem aconseguir el perdó dels nostres pecats, la justificació interior, no? I això, aquesta estructura doncs va avançant fins una mica arribar al cim, al tercer bloc, que ens va molt bé perquè el vam celebrar ahir. Ahir vam celebrar la solemnitat del Sagrat Cor i us en recordareu que vam sentir que Jesús deia veniu a mi els que esteu cansats i afeixugats, perquè doncs, amb les nostres forces intentar ser sants o fer miracles o aconseguir el perdó dels pecats és impossible. En canvi, en el cor de Jesús, confiant en ell, com feia Sant Josep, confiant en Déu, doncs la santedat no diré que és fàcil, però és un do gratuït que el Senyor ens pot donar. El que sap això és el que és veritablement savi, és el que ha aconseguit la saviesa. La saviesa, el savi és aquell que no només sap les coses, no té res a veure amb això, la saviesa. La saviesa és el que li és connatural decidir conforme a la santedat de Déu i conforme a la seva glòria, decidir allò que està bé. I ho sap, no perquè hagi estudiat,
sinó perquè ha aconseguit aquesta saviesa, l'inici de la qual és el temor de Déu. Fixem-nos el que ha dit el Jesús. No tingueu por dels que maten el cos, però no poden matar l'ànima. Però sí que ens diu que tinguem por d'una cosa. Tingueu por dels qui pot perdre l'infern tant l'ànima com el cos. No es pot arribar a aquesta saviesa, a aquesta confiança en el cor de Jesús, sense començar per aquest també sa temor de Déu que ens imposa respecte per no ofendre'l per lo bo que és ell. Doncs bé, preparem-nos ara per la litúrgia eucarística, començant aquest any ordinari, que és el menys ordinari dels temps. I ara confessem la nostra fe. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscità el tercer dia d'entre els morts, s'empujà al cel, seu a la dreta de Déu, Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. Posem, germans, els nostres ulls en el Senyor i esperem ben confiats al seu ajut salvador. Pel Sant Pare, el Papa Francesc, i pel nostre bisbe Josep Àngel, i pels preveres i diaques de Jesucrist, preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Per la bonança del temps, pel fruit de les investigacions dels estudiosos i per la prosperitat del treball de tots, preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Per les verges consagrades al Senyor i pels religiosos que treballen a les nostres comunitats, preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Per tots els qui fan el bé a les nostres parròquies, pels qui tenen cura dels pobres i dels malalts, preguem al Senyor. Us ho demanem, Senyor. Presentem també ara les pregàries que portem cadascú en el fons del cor. Senyor Jesucrist, que heu confiat a les nostres dèbils forces l'anunci profètic de la vostra paraula, escolteu les nostres pregàries i sosteniu-nos amb la força del vostre esperit, perquè mai no ens avergonyim de la nostra fe. Ens confessem amb valentia el vostre nom davant els homes, per tal de mereixer que en el dia de la vostra vinguda també vos ens reconegueu davant el vostre Pare del Cel. Vos, que viviu i regneu pels segles dels segles... turbe, nada te espante, quien a Dios tiene, nada le falta, nada te turbe, nada te espante, solo Dios va. Nada te espante,
Pregueu, germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Accepteu, Senyor, aquest sacrifici de reconciliació i de lloança i feu que, purificats per l'acció d'aquest sacrament, us estimem segons la vostra voluntat. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Amunt els cors. Els alabem al Senyor. Donem gràcies al Senyor, Déu nostre. És realment just i necessari que us beneïm i us donem gràcies, Pare Sant, font de la veritat i de la vida, perquè avui, diumenge, ens heu convocat a la vostra casa. Avui la vostra família, reunida per escoltar la vostra paraula i participar d'un mateix pa, celebra el memorial del Senyor ressuscitat, mentre espera el diumenge sense posta, quan la humanitat sencera entrarà al vostre repòs. Llavors veurem la llum de la vostra mirada i cantarem per sempre la vostra misericòrdia. Per això, amb aquesta esperança, ens unim als estols dels àngels i dels sants i cantem l'himne de la vostra glòria, tot dient. Sant, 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 sant és el Senyor, Déu de l'univers, el cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna dalt del cel, beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna dalt del cel, realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa, i dient l'acció de gràcies al partir i al donar als seus deixebles tot dient: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos, entregat per vosaltres. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, al passar als seus deixebles tot dient: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort, confessem la vostra resurrecció. Esperem el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món, i convocada aquí en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Josep Àngel i el seu auxiliar Salvador, i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció, i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres,
i feu com la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos, Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Com a fills de Déu que som, diguem ara amb confiança i agraïment la pregària que Jesús mateix ens ensenya. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. Allibereu-nos, Senyor, de tots els mals, feu que hi hagi pau als nostres dies, i per la vostra misericòrdia guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè som vostres per sempre, el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos la pau. En llei de Déu que ja veu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. En llei de Déu que ja veu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. En llei de Déu que ja veu el pecat del món, doneu-nos la pau. En llei de Déu que ja veu el pecat del món, doneu-nos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. El cos de Crist.
gens que parlés, tu ja em cantaves. Has estat molt, molt bo amb mi. Abans que respirés, tu ja em miraves. Has estat molt, molt tendre amb mi. Oh, com n'és de gran i d'infinit el boig amor de Déu. Oh, em persegueix, em troba i deixa les 99. No ho puc entendre, no m'ho mereixo, t'has donat del tot a mi. Oh, com n'és de gran i d'infinit el boig amor de Déu. On era enemic, em defensaves. Has estat molt, molt bo amb mi. Quan no valia res, tu em rescataves. Has estat molt, molt tendre amb mi. Oh, com n'és de gran i d'infinit el boig amor de Déu. Oh, em persegueix, em troba i deixa les 99. No ho puc entendre, no m'ho mereixo, t'has donat del tot a mi. Oh, com n'és de gran i d'infinit el boig amor de Déu. Preguem. Renovats amb l'aliment sagrat del cos i de la sang del vostre fill, us preguem, Senyor, d'obtenir en plenitud la redempció que l'Església celebra. Per Crist, Senyor nostre, bé, desitjar-vos que passeu un bon diumenge. Ja som a 20 de juny, ja acabant el curs. Dir-vos que dimecres és la festa de Sant Joan Baptista, dimarts la Revetlla, farem la missa dimecres, no és festa de precepte, però dimecres farem la missa aquí a les 12 del migdia, no a les 10, sinó a les 12, perquè la gent ha de dormir una mica. I com que és la festa de Sant Joan Baptista, de la parròquia de Sant Joan Baptista, al vespre a les 8 farem la missa a Sant Joan Baptista. A les 8 del vespre es farà la missa a Sant Joan Baptista, no aquí, sinó a Sant Joan Baptista. Hi ha menys aforament, però com que ara ja estem en la fase 3, ja es permet, ja no sé ni quina fase som, això és un desfase. Bé, doncs aleshores ja farem la missa, el dimecres la farem a les 8 del vespre
a la parròquia de Sant Joan Baptista. I després encara les farem aquí, els altres dies les farem aquí a les 8 del vespre i fins al mes de juliol, que encara hem de parlar amb mossèn Eduard, encara hem d'acabar de seure i programar el mes de juliol. Res més, rebeu la benedicció del Senyor. Si dir-vos que al final, ara es passa al final la col·lecta, agraïm doncs, que doncs, feu la vostra aportació. Al final hi haurà doncs, dues persones amb la safata per la col·lecta. I si no, també ho podeu fer per Bizum, per internet. El Senyor sigui amb vosaltres. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos-en en pau. Quantes coses a la vida que semblen omplir-ho tot i no són més que mentides que s'amaguen dins del cor. Tu has omplert la meva vida estimant-me de debò. Jo voldria, mare bona, ser com tu, en silenci escoltaves la paraula de Jesús i la feies per la vida amb l'amor teu tan profund. Hi ha boca cau a terra i germina sense por. Amb el cor ple d'alegria et vull cantar.